Bon dia! Dilluns, cumple de la Clara Castellà! Hem anat a fer una classe de spinning superintensa, per celebrar el seu aniversari. Vaig a trucar a la meva tieta de Pals, vale? Perfecte. He agafat les coses aquest matí superdormideta i m'he deixat literalment tot. I vaig amb una camisa arrugada, uns calçotets que no són meus, o sigui, vaig horrible. Per tant, crec que m'escaparé un moment a la sala a pillar-me una suadera i demà la torno. Hola, tia, què tal? Ella continua rebent felicitacions, l'amo. Moltíssimes gràcies! Aparició estel·lar! No em posis. A mi censura'm com has fet de l'altre vlog. Està superenfadat a mi perquè he tret l'únic pla on sortir. No sorties, tampoc. No, però era meu. És la teva idea. Directed by... Aquella nena és l'Scorpio o no és l'Scorpio? Scorpio! Clara! Estic gravant un vlog. Maricón! Estic sortint amb aquesta cara. Claro. Al meus vlogs tothom surt fatal. Jo també. Jo la primera. Alberto, no em tornis a treure menjant un plàtan, de veritat, t'ho demano. Perdó, Clara Castellà. Queden com 5 minuts per entrar a treballar, quasi Fas foto. tard, carinyo. Però jo vaig corrents al Zara perquè soy una fashion victim. Sí. I de mot... Però de la vida. Però que sí, com que fins ara fem la mateixa llista. He trobat inapropiat canviar-me enmig de la redacció. Me'n vaig al lavabo a posar-me aquesta camisa nova del Zara. Que crec que amb els pantalons negres pot quedar mitjanament bé. Però és que me la suda. Uita, ja m'he tacat. Però tècnicament sí que porto calces perquè el portar-les les porto. L'únic que són uns calçotets, bàsicament. La regla de meva compli de pis que em vaig comprar jo per error i són 3XL. Tinc els calçotets per als genolls. Potser no cal, no, corbata? El que sí que vaig a treure-me les bragues dels genolls. Aquests són els calçotets que portava jo. 3XL, clar, m'aqueia. I ara vaig, literalment, desnuda. Sin bragues i a lo loco. Mira, gestió que s'haurà de fer el dia d'avui és treure totes les meves dades personals d'internet sense voler publicar el meu carrer de casa, el meu número de pis, el meu número de telèfon, tot. Crec que YouTube es pot editar un cop has publicat, no sé si és veritat, però resem, si no he de tornar a penjar el vídeo. Vale, ara estic buscant a veure on polles dic la meva puta direcció de casa meva. Soc retrasada, no lo següent. Després de 10 putos minuts intentant-ho, he aconseguit pixelar el número de telèfon i la direcció. Per tant, estic tranquil. Avui, secció d'un tema molt important d'actualitat, la Isla de les Tentaciones i com en Montoya va sortir corrents. Tinc moltes coses a dir sobre aquests últims capítols i estic molt nerviós per aquesta nit perquè crec que la meva parella preferida es trencarà, que són l'Àlvaro i l'Alba, i no ho superaré. Ho he vist a l'Adelanto. Que l'Àlvaro Mayo no, l'Àlvaro de la Isla. És super hot. Tupper of the day. Pollastre, bolets i una mica de patatona feta al microones. Ho he fet tot aquest matí. Veus, per fer el tupper sí que estava eixerida i per fer-me l'entrepà també, però per triar-me la roba he decidit que no era gens el meu moment i que havia de ser un altre. M'han profit, mis niñas. Per cert, no he apuntat a la meva llista de coses del meu triatló, que ja ho he fet. Setmana 2. 45 minuts de bicicleta, spinning. Fet. Abans he dit que no li explicaria a ningú que vaig sense calçotets. Doncs tinc un problema d'oversharing, perquè li he explicat absolutament a tota la redacció. Però és que sabeu lo divertit que és anar cau d'orella, vull dir-li. Hola. Mireu, m'acaben d'enviar aquest llibre de la Júlia Martí amb dedicatòria. Sabeu allò que és com una senyal, en plan de sobte rebeu un missatge que necessiteu escoltar? Doncs aquesta noia ara n'enviaré un missatge. O sigui, si ens voleu enviar coses, per cert, ens les podeu fer arribar a Avinguda Diagonal 614 616 Catalunya Ràdio, poseu el nostre nom i ens feu arribar coses, regals. Doncs ja ho he escoltat. I ara toca una mica de love. Alberto Gadel, la part de guapíssim, què tal? Com estàs? Com ha anat aquest cap de setmana? Doncs molt guapo, molt bé, ha anat superbé i a més vaig sense calçotets. Per tant, estic fantàstic. És una banya, però per mi això... El què? Hola Marc Andreu. Què estàs fent? No és el Robar-li- teu vlog, a més a més. Però és el de l'Alberto. Ja, però jo al vlog de l'Alberto no hi surto perquè em censura sempre. Hola Isma. Hola, què tal? Què et sembla la càmera de l'Alberto? És molt petita. Què lo que, Alberters? Com li dius als teus fans? La meva companya de pis m'ha dit que cada cop que obro la càmera els hi dic diferents, en plan, petita pussa, petita putxaina, Ah, petita pussa, ho he escoltat, és veritat. petita pussa. Puchaines, baby! Li estem buscant un nòvio a l'Alberto Agadel pel 14 de febrer i el 15 ja ho deixen. Que vagi bé. Que vagi bé, amiga. Ens veiem. Divendres. Adeu. Avui connexió en directe des d'un esdeveniment de 3Cat. Hola, estem aquí a la festa de 3Cat del Jo Mai Mai explicant no sé què. És divertit quan sortim. Surt la sèrie Espanya, Jo Mai Mai. Ho has vist? A que Surt la sembla... sèrie Espanya, Jo Mai Mai. ¿Qué opinas de tu niño trabajador? Mis niñes. Mis niñes, bueno... Li vaig a confessar el meu secret. No m'ho puc creure. Vaig a dir-li a en Pep. Vale, què passa?
Si no lluites no apareix. I jo he vist el meu nòvio aquí un cartell i he dit, us faig uns reels a canvi d'endur-me a la casa. I efectivament aquest cartell se'n va al meu pis d'estudiants. Carla Rubio se lleva tesoro pa casa! Acabo de sortir del meu súper de confiança 24 hores perquè el meu company de pis m'ha demanat que li vagi a pillar una pizza i que m'ha demanat un globo perquè, noies, no puc aguantar més sense anar al súper. He marxat a l'evento de 3CAT, m'ha agradat molt per fer networking perquè he parlat amb molta gent. Hem arribat al globo i aquí despedeixo el meu vídeo d'avui. És de Honest Green i he demanat sweet potatoes, que venen 4 quan te'ls demanes per emportar. Però són aquests moniatos que estan tremendíssimos. I el salmó, que no sé amb aquest packaging tan gran que ve. Solo viene salmón, mira això. I el pan. And this is my meal. Això i una mica d'isla. I jo ja tinc el dilluns fet. Bona nit, ens veiem demà. Bon dia, petites putxaines. M'havia despertat més aviat, però m'he quedat molt dormidet. Avui vaig al gimnàs amb la Lulu i m'ha fet cool. ¿Qué hacéis? Jo crec que esmorzaré només un iogurt i després ja esmorzaré en plan, pues jo què sé, un pa amb sucoses. No tinc res, soc nini avui, mare de Déu. Si hem tingut un moment de comunicació fallida, jo m'he posat les coses com si m'anés a dutxar i la Carla m'ha dit quan sortíem de dutxar-nos al gym. I hem decidit que no ens dutxarem al gym i ens dutxarem a casa perquè... I jo és que així utilitzo també el meu xampú de casa, que és el que m'agrada. Dia de ninis, check! Hem estat literalment tot el puto matí al gym. En plan, són les 12:30 del matí. No ens dutxarem. Anàvem a fer cool, abs i cardio. Exercicis. I l'únic, i hem acabat fent la pena. No és broma que tinc la sensació de que portem 6 dies aquí tancats, Estem tan suats perquè al final ens hem rebentat a les màquines de córrer, però si no, vamos, estaríamos frescos com una rosa. Que si un dia de cop i volta veig que puc fer-ho, potser m'apresento un triatló. Me vindràs a animar? Home, jo vaig dir en un vídeo de YouTube. Però t'has de seguir? No, tu te quedes com a la base, que és on te deixo jo les meves coses, la bici, les sabates de córrer i tot, i quan vagi i torni, te passo a veure i te faig Lolo! Ojalà un vídeo meu de YouTube fos mi primer... Ai, sí, i un donut. Bueno, va, anem a dutxar-nos a casa, que fem molta peste, perquè cap dels dos s'ha posat desodorant avui. Hi va haver una edició de la Isla que hi havia un noi que era militar, que fa TikToks de cunyao. No sé com es diu, Borja, que tenen un fill. No sé si... Bueno, la gent que miri la Isla ja m'entendrà. Un dia va fer un TikTok dient lo que desayuno. M'ha obsessionat tant que jo de tant en tant penso en ell i me faig l'esmorzar pensant en ell. Si hi ha algú que sàpiga fer cafeteres italianes, tell me. Tell me pretty lies, look me in the face. Oh, mira, Caldera. La Lulu ja s'està dutxant. Sabeu per què es diu Lulu? Perquè es diu Carla, vale? I de Carla jo li vaig començar a dir Carlulu. I de Carlulu, Lulu. Vale, nois, ho he comprovat i sí que es deia Borja, el noi que us deia de la Isla. És això, una torrada amb un ou ferrat i jo l'he cardat tonyina. I m'he fet un cafè amb llet que he hagut d'utilitzar una cullera de sopa perquè no quedaven culleres petites netes. Brunch. Get ready with me per anar-me al supermarket. Tornem a provar de fer el nus de la corbata amb memòria muscular. Una dios valiente, poderosa, estoy bailando con más fuerza que un huracán. Solo la crítica. ¡Eres fea y no me quieres, tío! Todo el día partiéndose el lomo y tú llegas aquí, te pones la corbatita y te vas a puto trabajar que no haces ni el huevo encima ahí. Y encima nos sacan mal en el videoblog y salimos feas. Mira, ho he aconseguit, amb memòria muscular. No sabía que estabas grabando, sorry. Mira que mona. Universitaria de Oxford. Sí. No, pero la camisa te la puedes meter por debajo del pantalón y luego lo metes en una goma. Pero ¿te gusta que salga por abajo? O lo Es meto... una faldita de no binaria. Ja, és que això és una faldilla. Perfecte. M'he despullat a la dutxa i he descobert que el meu mitjó estava ple de sang, perquè encara no m'he tallat les ungles i me les he clavat. Que asco, Hòstia, tinc les ungles com un velociraptor. Carrito! Fa 3 anys que el tenim, el vam comprar al bazar de sota casa. Anava pensant tota l'estona per dintre, buah, ploraré quan vegi que costa 100 putos pavos la meva compra. I m'he gastat 66, que continua sent molt car per una puta persona, però almenys no m'ha donat un atac de cor. Tu quant has gastat? Jo 15, però perquè no he comprat pel mes, he comprat per... Al dia. Estic molt content d'haver-me comprat 12 huevacos. No sé on guardaré tota aquesta caixa de 12 huevacos, Però els dos poden estar fora, no?
de la nevera? En principi no. Aquí estan fora del súper perquè no hi hagi tant de contrast de temperatura. És a dir, que tu el tinguis aquí a temperatura ambient, te l'emportis a casa a temperatura ambient i llavors el posis a la nevera. Perquè quan canvia de temperatura és quan es trenquen. He gravat el meu Pau de la compra, yeah! I ara toca la pitjor part, que és endreçar. I tot això tinc aquí, al meu público, a mis fans number ones, que volen que em mori. Morir no sé, pero te podrías callar. Pues... L'olor de... Jo el teu angelet amb com a força que un huracan. Estic mirant la cosa més rara de la història. Arròs amb un ou fregit i tomata cherry. La Carla porta l'Invisalign i l'ha deixat a dintre un cop. Sembla com quan els iaios deixen la seva dentadura al costat de la tauleta de nit. Nenes, us en recordeu que fa uns dies vaig dir que havia de fer la matrícula de la UOC? Vale, doncs ara estic fent el pagament perquè ja ho he aconseguit. Sento ara mateix com si estigués fent un pedido de shame, saps? I estic pagant per la meva puta carrera. Ja està. Perfecte. Me voy de cita. No, és broma. He quedat amb l'estilista del videoclip que vaig gravar diumenge. M'ha de tornar el meu micròfon, que els hi vaig deixar el meu micròfon rosa icònic, que no sé on collons m'agradaré el micro, perquè no he portat motxilla ni res. Me l'hauré de fotre pel cul. Ja he recuperat el meu mini micro i estic tranquil i content. Estic molt ratllat perquè tota l'estona penso en plan, joder, no conec gent nova i tal, però llavors quan vaig a conèixer algú nou, m'arrallo perquè estic super avorrida. I jo crec que sóc una tia que xerra molt, li encanta parlar a la gent, conèixer altra persona tal, però quan començo a conèixer algú i quedo per primera vegada, estic tiesa com un pal. I m'ho diu, i m'ho vull treballar, tio, però de veritat, que no arribi el dia que estigui content a la meva primera interacció amb algú, no seré feliç, t'ho prometo. Però bé, ara arribo cap a l'antiga fàbrica d'Estella d'Am, que és un evento que no sé quin és l'ambient, o sigui, què cony hi haurà? Tenim a Berta Roca pixant al lavabo d'homes? Què és exactament això? Bueno, noies, ha sigut l'esdeveniment més ràpid de la meva vida. Ha durat 2 hores. Ai, perdó. Realment l'últim clip, jo al lavabo amb la càmera, amb la Berta Roca, que s'ha colat al lavabo de tios a pixar. No entenc absolutament res del dia d'avui, realment. Sort que porto un outfit de devoradora. I ara anem a sopar o no? Marc Andreu, jo vull que sortis al meu blog. No, que jo no vull estar al teu grup. Dia llarguíssim, però a la vegada no he fet absolutament res. El dono per finalitzat ja, perquè arribaré a casa i me n'aniré a dormir perquè vull despertar-me molt aviat demà. M'he apretat una hamburguesa per el puto jete que feia que no menjava una hamburguesa 2 milions d'anys i m'ha fet molta il·lusió. Va a casa a dormir-la. Ens veiem demà. Dimecres ja. Com passa el temps. Bon dia. Crec que m'emociona tot despertant aviat perquè són les 7:19 del matí i és perquè vull anar a nedar. I avui vull anar una mica més aviat al loft perquè hem de gravar una cosa i si no, no em donarà temps. És que fins les 9 no vaig a nedar i encara queda 2 hores. M'he tallat les ungles del peu i ja no sembla un velociraptor. I jo era així, amb les ungles sense tallar em sentia això. Amb les ungles tallades me sento això. Una perfecta. Ho he pogut fer tot. Òbviament, amb les 2 hores era el mínim, no? Podia anar a la piscina, però a la vegada m'encanta. O sigui, jo sé que després de la piscina tinc una sensació increïble amb mi mateix, però abans d'anar-hi estic, que vull fotre'm sota l'aigua, però abraçant una roca i morir-me. I sóc retrasada perquè m'he deixat la puta camisa del Zara una altra vegada a casa. Ja veuràs que me l'hauré de quedar. Demà no se'n pot passar, Al costat de la feina tinc el Zara. M'anava de locos i no penso tornar a casa ja. És que visc en un tercer sense ascensor. Tu quan marxes de casa i quan tanques la porta és decisiu. Has de pensar-ho molt bé abans de baixar les escales perquè un cop a baix, si t'has deixat alguna cosa, tornarà Peter. Crec que s'haurà de gestionar una mica de corte de pelo, Tinc una família, de part de pare, que és de Romanyà de la Selva i viuen allà al mig del bosc i doncs sempre han sigut molt de pagès i tota la pesca, que a mi m'encanta. La meva mare és una tia de ciutat i el meu pare un home de bosc. I un dia li vaig dir, estàvem parlant de motosserres, li vaig dir que no en sabia utilitzar una i el meu pare me mira de dalt a baix i me deixa anar algú rotllo. Quina vergonya que siguis el meu fill i no sàpigues utilitzar una motosserra. I des d'allà jo no he tornat a ser la mateixa. La veritat és que estic molt content amb l'experiència d'avui, perquè tenia el trauma de l'altre dia, però avui ha sigut fantàstic. Veus? I jo ara marco natació. I ja està fet. Les 10:03, perfecte. Tinc unes ganes de quedar-me al meu entrepanet de truitet amb formatge que em fotré pel cul ara, que feliç seré. Preparada per començar el dia amb alegria. He aconseguit el meu màxim objectiu a la vida ara mateix, que és fer-me el nus de la corbata sense el tutorial. L'he fet enmig del vestuari d'homes, rodejat d'avis, que estava amb la tranquil·litat de que si no me'n sortia, podia demanar ajuda física i no haver de recórrer al YouTube, perquè al vestuari no hi ha cobertura. Unboxing del bocadillo de tortillote que m'he hecho. Hola. Ens anem amb la Ivet cap al centre. Que hem de gravar un vídeo perquè demà és el dia mundial de la ràdio. No, sortir al carrer a entrevistar és molt dur, perquè de cop i volta te trobes un tresor en brut, que és una noia superditxatxera que te dona tot el vídeo, o de cop i volta... Has tingut un ull clínic que flipes, Però amb la primera. Dos primeres. Me n'oblido de que no a tothom li encanta parlar per un micro. Això és una cosa que he de tenir en compte. Em fa molta gràcia pensar, ningú d'aquí sap que he nedat 1.000 metres aquest matí a les 9. Només les meves petites pusses de YouTube.
i ens ha encantat la cançó de la Melody, perquè he preguntat, si haguéssiu de portar algú famós, qui portaríeu? I m'ha dit, la Melody. Adiós, valiente! I la tia s'ha tornat loca, ha agafat el micro, m'ha emputxat, m'ha tirat a la carretera, ella ha començat a cantar com una boja, ha aparegut la Jedet. Follow me, follow me. Tàper d'avui. Patatona, xapi... Una altra vegada, sempre explico el mateix tàper. Jo vull ensenyar-me un menjar perquè avui he innovat un muntó. A veure... Calamarsets amb... Vinga, va, al terra. Calamarsets amb patata. El que és per mi el millor moment de la setmana i el pitjor de Berta Roca ha arribat. I ho deixo... Així, sí. He decidit canviar l'actitud perquè mindset is everything, no sé si ho sabíeu. Pots gravar el cul ara mentre pujo. Sí. I dir que els millors moments és el millor moment de la setmana. Veus? El mindset ho és tot, per això sempre dic, m'encanta. Encara que no m'agradi, però m'obligo que m'agradi. Anem com matching, tot i que més la O sigui, vibe som una parella, mira, de viejos. d'ancians. Fa molta por. Vale, què? Des de tu, tia, cada dos petits com els Jove, braços. fa. La setmana que ve entrevistem a la Chiara. Hi ha un donatiu que s'embarca en el cicle de converses musicals de la... Berta Roca! Berta Roca! Això és el que he de suportar. El nostre plan de dimecres tarda és treure consultes d'aquest pot. No hi ha res que ho dir més que la pluja a Barcelona. Bueno, sí, viure en un tercer sense ascensor. Por Dios. A sobre vaig amb les meves petites Adidas Taekwondo, que són unes sabates de maricona. Que això xupa tot l'aigua. Sort que hi ha la isla de les tentacions avui. He descobert un snack boníssim que és un petit cherry amb una nou. Cherry nou. Estic super content del meu progrés amb la natació, I demà he quedat amb una amiga meva per anar a córrer. M'hauria de trobar més running sisters. Però és que a mi apuntar-me a un run club d'aquests de Barcelona em fa una vergonya terrorífica. Que diuen que follen molt, perquè te'n vas a les 7 del matí, et fots 10 quilòmetres corrents tan tranquil·lita, i te tires algú del run club, perquè sempre m'escolten a TikTok que la gent es convida a dutxar-se a casa seva, que ara des del teu quiqui manyanero, i a l'oficina a treballar i a funcionar. Com han d'estar contents? Mare del senyor. Nenes, ens hem d'aficionar més al running, El pitjor dia de la meva vida. Odio la meva vida a vegades, Dimecres acabat de la millor manera. Illa i ara buscar un iogurt. Bona nit, petites pusses. Ens veiem demà amb més i millor. Buah, estic cansadíssim, És que m'he despertat a les 6:30 del matí, recordem-ho. Beat, ja estic dutxada. Feliç dia de la ràdio, per cert. M'he oblidat de descongelar el pollo. És super tard, són com les 12 i pico ja. He de pensar una mica de coses per al guió d'avui, del dia de la ràdio. No puc tornar a la meva puta samarreta. Bueno, la puta camisa del Zara perquè, bueno, no sé si es veurà, però l'etiqueta està molla. La motxilla jo pensava que era waterproof i resulta que no. Clar, amb això me diran, amore, però usted quién se cree que és? I jo així, sorry. Vaig a xafar-la entre 300 llibres i podem fer algun apanyo. No llueix waterproof? Quina decepció més gorda. De París a Lloret, i ara em toca planxar, que no en sé. Que asco, moment camisa comença, he agafat un tutorial de YouTube. Això ha de ser com lo de la corbata, que mica en mica acabaré aconseguint fent-la sola. Sota la premada. No han quedat perfectes, ¿vale? Però han quedat prou bé, trobo, per ser la primera camisa que planxa. Aquesta és del Zara i és impossible de planxar. Però aquesta és la Cos i crec que més o menys ha quedat prou bé. Oh! Tia, clar, li hauria d'haver tirat l'esprai planxador de la meva mare abans. Ara sabeu què toca? Having lunch! Yay! Yay! Llenties! Amb pavo i espàrrecs. I cherries. ¿Soy un toro? ¡Oh, no soy un toro! Así que la leyenda que será la única y la patita. Me la voy a parar porque estoy fatal. Girl, dinner. Està un poc crudit a l'espàrrecs. Dirigeixo ja cap a la ràdio. Tot i que vull passar a buscar unes samarretes esportives, perquè clar, jo estava acostumada només a fumar i no necessito roba d'esport per fumar. I ara que en necessito, doncs no en tinc.
gastes la bateria. Pues estàs a 14, potser que vinguis a la feina amb la camareta carregada, no? Ai, this is not easy. Estem fent mica d'introducció, dient el que significa la ràdio per mi. De moment està en blanc, vull dir que a vegades val més una imatge que mil paraules. Hi ha dies que vaig amb outfit de viejo, en plan, un traje, hi ha dies que decideixo anar tot de xandall, però trobo que això també és de iaio. Tenen de tot, de seguida. Brou, Dia Mundial de la Ràdio, al Lofta i Can. Sale que tengo yo unas tetas gigantes. Està sent el pitjor dia de la meva vida, trobo. I a sobre arribo a casa i saps què me toca? Netejar els putos plats. Sexy, per un motivo, un domingo. Haul, de lo que m'he comprat, m'he gastat 50 putos euros al Decathlon i me vull fotre un puto tiro. Unos shorts de guarrilla que va córrer perquè se m'amarqui el meu cul, perquè no és per res, però m'ha crescut el bullate ja en 2 setmanes que porto fent 2 exercicis. Una samarreta de màniga curta, petiteta també així transpirable i tal. I llavors, la mateixa però de màniga llarga, que aquesta és com super hot i hot per anar a run. Totes me les he agafat a mesa, perquè me l'agafava amb M, però és que em queda massa ample una M. I jo vull que comencin una mica més... Saps? Eres una guarda. Bàsicament. Perquè, tio, ningú m'ha pogut tirar la canya al gym i jo estic preocupat, penso, soc fea, perquè tothom diu que el gym es lliga i flipes. Això és el que fa una tiktoker mentre espera que el seu salmó es faci el microones. Crea un trend de TikTok amb la cançó de Mon Chéri Go Home. L'amo! De les fades. De París a Lloret és massa liada. Ai, mierda, m'he equivocat. Merda. Merda! Mierda, m'he equivocat. Vídeo trucada. És tan complicat fer un puto TikTok. No tenemos vacaciones, Yo no vull un amor de videotrucada. Mierda. Yo también me he liado. Y 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. M'he equivocat. Merda, no vamos a Acaba de locos. Vale, pero fem un cop més. Vale. Súper chulo, ¿no es, ¿No te gusta? Merda, l'he publicat. Bueno, Pues ya está. ya está. Sin etiquetar a nadie. Bueno, nenes, publicat. Sí, però males no. Ella deia... Nenes, mentre parlem amb la Berta, aquest és el millor plat de la història. Quinoa, espàrrecs blancs i salmó. No me despego de la cámara. Tenim apego ansioso. No, tú. Ah, vale. Tienes apego. Y ella también, La de mí. cámara no, la cámara es una máquina. Bon dia. Super tardes. Havia quedat amb la Berta Mairal d'Hazlo Tuyo, però m'ha deixat plantat. M'he esperat un missatge seu a les 6 de matí tornant de FaceTime que no podia. I estic tristíssim perquè volia que fos la meva cita de Sant Valentín. I ara què faig? I came back from the bakery. He tingut un moment de mental breakdown perquè com que estic més sola que la una, perquè el meu company de pis l'Isaac se'n va de cita. La Lulu, que la coneixeu, se'n va de cita. La Berta, que encara no l'he presentat per aquí, però que la descobrireu en 2 segons, també se'n va de cita. I l'Alberto avui tenia una cita i l'han cancel·lat. Per això m'he comprat un pa, típic pa, i una coca de Sant Valentín, que no hauria perquè jo només celebro Sant Jordi, però avui estem en aquests moments de delusional. Ai, és en forma de cor. Per cul, tio. Mi petita coca. Em fotré la punta del cor. Que buena. Deveu pensar que no cardo ni l'ou, no? És que m'heu pillat en unes setmanes bastant chills, vale? Jo normalment estudio i tal, però és que ara estic entre semestres. Tio, m'encantaria ser una puta white girl que fa els planos superestètics i tal, però és que clar, jo sí intento fer un plano de jo despertant-me, vale? És zero estètic aquest plano. A sobre amb l'ampolla. Jo volia ser una clean girl, però sóc una trashy girl. Carla Rubio m'ha dit que necessita trucar-me un moment. Ara comencem el procés d'ordre. Hello! Tia, surts a cada blog meu. Literalment, estic esclavitzada, salvant YouTube. Gràcies, Carla Rubio. Vols que recordi que es subscriguin? Que això la gent se n'oblida. Sí. Subscriviu-vos i fiqueu like, que tothom mira els vídeos i ningú llavors fa la feina que s'ha de fer. La profecia és certa. M'he trobat per fi amb la Berta. Va conjurar amb el carrito. Ens anem al súper amb ella, tot i que jo vaig anar fa 2 dies, però l'acompanyo perquè sóc nini avui. Estava jo vinguent i a davant meu hi havia un home amb una crossa. I de cop i volta ha passat un colom per sobre seu i ha fet el meu pensamiento intrusivo de fotre-li una hòstia amb la crossa. He pensat, gràcies. Lo estamos pensando todas. Carla Rubio m'ha tingut una hora al telèfon. Jo pensava que seria un moment pim-pam, però òbviament no ho és. Però és que mai ho és i sempre peco de pensar que estaré, 2 minuts parlant amb ella. Perquè sigui el que sigui, ens estem una puta hora xerrant. No ho entenc.
Perfecte, compra feta. 70 euros més cap a la butxaca del fatxa owner of Mercadona. Sabeu que ara vull ser model. Per tant, la setmana que veniré la pelo, a que em treguin el mullet, la veritat és que camina com una tortuga sempre. Ella, si el Google Maps li posa 23 minuts per ella, se l'ha de multiplicar per 2. Què estàs dient? Estic explicant que ara seré top model. A desfilar. Què he de fer? Desfilar. Què veu fas? A ver, media vuelta, desfila. Jo des de dilluns que no me dutxo. Bueno, al cap, que no me rento el cap. L'Albert és mi hombretón. Mireu, m'està pujant al carro, perquè vivim en un tercer sense ascensor. Mirar que hombretón. Esta noche, mamada de recompensación. No. Com que no? Mireu, fa dies que jo volia això. El típic ambipur. Ho he posat exactament a la porta, perquè així quan entris huela a flores i no a cul, saps? Que mono, Déu meu, quina il·lusió. I també vull netejar aquest mirall perquè està ple de... No es veu, crec, però vaig escriure hola i vaig dibuixar una polla amb la pols que hi havia. Per tant, s'haurà de passar un petit trapo. Com ja sabreu, si sou fieles seguidores, vaig rebre un paquet de cacaolat la setmana passada i no vaig fer la Instastory. Toca fer-la! Por fin! He fet un vídeo cutríssim, ho edito, i ho pengem a les Instastories etiquetant cacaolat, i així tothom està content i feliç. Aquests ganivets són una merda. Si algú li vol enviar a l'Albert ganivets xulos, Que talli. estamos abiertos a colaos. Sisplau, Vale, toma por culo. Per fi, ja està penjat. Ole, vinga, va. Una cosa que he procrastinat 2 setmanes gairebé. He fet cafè i he tancat la cafetera. I per culpa del triatló, ara sóc incapaç d'obrir-lo. Però és que som incapaços els dos, en plan, no ni un ni l'altre sol, sinó els dos junts. Ho hem dit que gravarem i sortirà. Bueno, doncs quina llàstima, perquè semblàvem dues retrasades mentals intentant obrir la puta cafetera als collons. Weekly Vlog Sant Valentí. Girl dinner. Comidita romàntica de Sant Valentí. Falta una esperma. Bebes, perdoneu-me, sóc molt mal pare. Us he abandonat tota la tarda. Però és que he estat fent literalment quehaceres, en plan res important. L'únic que m'he fet és vestir-me, perquè ara me'n vaig a citar amb en Marc Andreu. No és cita, si no s'enfada. És quedada d'amigues. Sóc avorrida, em podeu denunciar, És que per mi són les meves filles ara. I us he de cuidar. A poc es va acabant la supercoca. Vale, com ja us he explicat, totes les del meu pis menys jo tenen cites avui. Pero que eso es mentira. Jo estic superemocionat, perquè a sobre seré partícip d'una. Què, Ilu? No es una cita. Nos vamos a encontrar de forma casual. Ya vos, no sé si este top, que es una amiga com de no binaria tal, o aquest, que en cámara se van a ver lo mismo, no Ya. la puta blanca. ¿Qué le pasa? O aquest, que la vibe no es tan com de non-binary, es como más de... Designer. Hoy non-binary. Un poco, porque no es como de non-binary, es como más de francesita. Aquest superputa. A mi aquests m'agraden, són de parisina puta. Sí, ¿no? Y con los taconcitos estos... A ver. No, ja us heu d'imaginar jo afaitada, amb les celles ben fetes... Montada. Montada. Jo estic a favor de que vagis de francesa. Sí, ¿no? Tenemos un trío perfecto. Ya, porque encima tú hoy vas como mucho de... Abuelo. Sí. No, jo estic al mateix drama una altra vegada, no puc obrir la puta cafetera. Sabeu què és el que més puto odio d'estar independitzada? Que tota l'estona hi hagi alguna a fer. Tot el puto rato, en plan, no he parat ni un puto segon. Que si una rentadora, que si rentar els plats, que si netejar el vidre, que si netejar no sé què. I em fa molta ràbia, perquè odio tots aquests quehaceres. Mentre edito el vídeo del Get Ready With Me de Sant Valentín, Esta gente sé que no voy a cambiar su punto de vista, así que... informar-nos de la polèmica. La Berta s'ha despertat a la siesta. Mira, l'he fet jo. Bueno, no l'he fet jo, l'he pintat. Sembla una nena de 3 anys. Mira, mira quina línia més curva. Ubicació d'ara mateix. Al Zara, Portal de l'Àngel, amant Marc Andreu. Estem fent-li un makeover. De moment portem uns pantalons amples grisos. Seguim amb la ruta de compres amb en Marc Andreu, però no vol sortir. Mi petita puça. Una mica de house tour, si voleu. A veure. Aquesta és la meva home. Res, aquí la zona de cuina. Aquí és on no cuino res perquè tot és de casa amb matller. No vull ser més graciós, no sé ser Jo, graciós. ja he abandonat en Marc Andreu. Top 1 pitjor amiga de la història, perquè tinc esperant-me a la porta de casa a una amiga que pot estar aquí des de fa mitja hora. Pobra Marina, ho sento. La Marina és la noia de la qual vaig veure els seus weekly vlogs la setmana passada. Tant segurament quan m'apropi em fotrà un cop de puny o algo. Vale, pues resulta que sí que hi havia algú a casa, la Berta, ha decidit que no tocaria el timbre i ha estat a fora, morta del frío, de hambre, de tot. No, me estaba fumando un piti. És la blogger. Hola! Vinga, va, segon outfit, el tercer, el de la Lulu, ja no el podem decidir perquè ha marxat fa estona i jo no estava a casa, però la Berta és l'última persona que s'ha de vestir per marxar de cita. Això és de mama. Una mica de mama, però no queda tant.
Doncs jo m'ho posaria. I no pots fer aquest top amb aquells No, perquè pantalons? ens anava la panxa i no m'agrada. Però anàvem a sopar fora, però hem decidit que soparem a dintre casa amb un petit balloon. El llauraró del Nilo Ojeda. Què és del Nilo Ojeda? No t'has enterat? No. Estàs out. Que Vicio ha tret una col·laboració amb el Nilo Ojeda. Qui és el Nilo Ojeda? No, una polla, no sé si és el Nilo Ojeda. Unboxing! L'hamburguesa de la Marina, que és una burtufada. Les patatones, la Coca-Cola i la meva, que no sé què era. Vici Original, es deia. L'Albert no vol sortir amb nosaltres de festa. Con lo divertidas que somos. Es que no vol sortir perquè vol estar amb un home. Esto es como el antifeminismo. Es mentira, ¿no? Quin home? Mon chéri. Chicas, si queréis ver más a partir de aquí, suscribíos a nuestra página azul. No. A mi canal. A tu canal no. A tu canal. Que no van a escuchar nada. Son más malas, yo las odio, ¿eh? Es que no se oye nada. Que lo voy a mejorar. Tan malas. ¿Qué? M'han dit, ojalá no grabes más vlogs. Y que te cierres el canal. Y que efectivamente es una puta mierda. Ay, que mi contenido es una mierda. No ho he dit així. Però a ver... Pobrecita, que és emergente. Que Puede ser emergente. Aquí despedeixo aquest dia de Sant Valentín del 2025. Crec que ha sigut el dia més mierda de mi vida. Ha sigut una setmana horrorosa, però bé, no passa res. És que no gravaré com estic ara al modo borratxa, per tant. See you tomorrow. Que demà he d'anar a les Terres de l'Ebre. Bon dia, putxaines. Dissabte, after Sant Valentine. Crec que totes les cites del meu pis han anat bé, perquè em sembla ser que tothom està dormint acompanyat. Que fuerte. M'he despertat amb una mica de ressaca i m'ha fet molta mandra com anar al gym. Jo avui havia d'anar a fer piscina. He decidit que no puc. En plan, que no m'ho vull saltar. Tinc el temps, tinc l'energia, ho tinc tot. I tot era mental. En plan, quin pal, no sé què, tal. I si ho deixo estar i vaig demà, no sé quantos. I he dit, ara m'he dutxat i mentre me dutxava he com recordat la sensació de dutxar-se al gym, com satisfeta, i he dit, no, vamos, espera, potser em canviaré, em posaré el banyador aquí així vaig més ràpid. No mireu el meu pito. En tot el que porto de setmana poder fer 2 shots d'aquesta mierda que he de fer cada 6 hores tota l'estona. Me n'oblido i dilluns aniré al metge i el metge me dirà, però vostè què? I jo, sorry. Avui vaig a les Terres de l'Ebre perquè fem un programa en directe des d'allà i he de passar per la ràdio a buscar el material i no sé si anar abans o després. Vaig a menjar-me un plàtan perquè si no m'ha desmaiat. M'estic congelant. Ai, me voy a constipar con el pelito mojadito. Nena, sembla que estigui en un apocalipsis. A la ràdio, mare del senyor. No hi ha ningú. Vaig a trucar a Marc Andreu, que ell no vol aparèixer mai als vídeos. Però sempre se roba el show. Sents bé, eh? Sí, és que m'està traient els AirPods. Coi, no sé com dir-te una funda, Gerard. A baix, a mi de baix, aquí, allà d'haver una funda, al costat d'una càmera. Ah, que a sobre està fent vlog, també. Hola, vlog! Ole! Vale, ja tinc el material. Són la 1 encara. Si queda mitja hora i estic a 2 minuts caminant al gimnàs, per tant, m'esperaré una mica aquí, perquè és que si no arribarem a l'aviat. Creieu que dissabte, 15 de gener, a les 1:30 del migdia, hi haurà algú al gimnàs? És que tinc la sensació de que o estarà patat o que no hi haurà ni el tato. Llavors estic nerviós. I me fa por que de cop i volta ara aparegui tothom allà, saps? I sigui una fiesta. Noies, últimament estic de molt mental breakdown. Aquesta setmana està sent molt dura. Només perquè tinc com la sensació de que no tinc cap mena de personalitat. Que això és com un sentiment que me ve i me va molt sovint. I aquesta setmana pues, m'està hiteando fuerte, saps? Cada cop i volta noto que soc una puta merda, que només soc una petita puça que està existint. O sigui, com que no m'interessa res, no tinc ganes de saber absolutament res nou, no m'agrada fer res, saps? Simplement visc i ja. I això m'agòbia. Però hi ha vegades que ho abraço i penso, bueno, mira, tia, millor estar així. És un puto ple de blanca i m'agòbia. Com que no estic morena, això és com puc ser tan blanca i tan lleig. Avorrida en Catalunya Ràdio. Llocs on m'amagaria si hi hagués un apocalipsis zombi. Catalunya Ràdio. Sempre ho he pensat. Crec que seria un bon puesto. Tot i que és molt gran i me faria por perquè se podria haver amagat algun zombi a qualsevol altre puesto. Però jo crec que hi ha moltes saletes i tal. Me'l posaria allà dintre, me quedaria així. L'únic que no tindria menjar, hauria de menjar folis. Ai, noies, estic nerviosa. Ara, com hi hagi molta gent, em posaré a plorar allà mig, a la piscina. Experiència 10 de 10. Sí que hi havia una mica més de gent que l'altre dia, però la piscina he continuat podent nedar en un carrilet, o sigui, tot superguai, la veritat. Estic molt content de la meva gym. M'encanta estar dutxadet al gym, estic a la dutxa així, com un petit pollet. I ara vaig agafar-me un cafè del Boldo, que sigui igual de gran que el meu cap, perquè he d'aguantar fins les 4 de la matinada despert, segurament. Per tant, això només se sustenta a base de cafè. Tinc una gana que estic a punt de menjar-me la càmera. Per tant, us comeria a vosaltres. Ai, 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 mis petites putes. Estic content d'haver decidit venir i no haver-me quedat mirant TikTok. Ja tinc el meu cafè enorme amb llet d'avena. Cheers!
Just a white girl. Em faré per dinar una manera de pasta amb aquesta pasta de vegana. Segur que algú d'aquí o és vegana vegetariana o ha estat vegana vegetariana en algun moment de la seva vida i sabreu que tots els vídeos de YouTube de com no ser vegetariana recomanen menjar pasta de llenties. Que és aquesta pasta de color vermell que està bona. Farem un bocata per aquesta nit. No sé si em donaran sopar. Us recordeu que vaig dir que no sabia si m'acabaria els 12 ous? Doncs me'n queden 3. Madre mia. No és puta broma que és la primera vegada que me surt la puta truita així de bé. Bueno, llueix super malament a la càmera, però us ho prometo. Sempre se me cau, he de fer revuelto. És perfecta, mi pequeña. Per cert, creieu que hauria de fer-me rayosuga com en Carlos Peguer? És que em veig tan blanca que estic preocupada. Porque si es con él y borracho me comentaste que no te gaste. Woo! Quédate. Girl dinner! Perquè tot el que me cuino té una pinta terrorífica. Però està bo, us ho prometo. L'únic que jo sóc un home... Mira, avui mentre anava a fer la reflexió de que sóc massa home, que tinc una vida molt simple, sóc super avorrida, no canvio res, i els meus plats són de nen de 6 anys. Però crec que sóc feliç amb això. En Pau porta una hora dintre un cotxe. Jo ara m'he sumat al trajecte i ens anem cap a les Terres de l'Ebre. Nivell d'il·lusió que tens? Ara un 7, però sé que quan arribi allà estaré tremolant de l'emoció. Tenies alguna cosa planejat aquest cap de setmana? Sí. Si tenies una cita pendent? No, perquè fa molt de temps que m'ho van dir això. O sigui, ens van dir, hi haurà aquests desconcerts, us els heu de repartir entre tu i la Gala. I llavors vam decidir quins fèiem cadascú. I vas tirar de l'Ebre, tu? Sí. Per? No sé, il·lusió. Perquè jo aquella terra em tira, no sé per què. Què és el màxim que has baixat cap a baix a Catalunya? Tot. Jo he estat a Tortosa, un piló, perquè tinc família allà. Aquí tinc la llista de coses que he fet, veieu? He marcat moltes coses ja aquesta setmana. Descans actiu, marcat perquè hi vaig quedar amb Marc Andreu. Avui, natació entre 1.000 i 1.200 metres, marcat també. Quan tenies la triatló? El 15 de juliol. Estàs fortita, jo vaig tocant sempre el pecho. I sempre està forta. Acabem d'arribar després de 2 hores de taxi. Semblem turistes. I han muntat aquí un tinglado, jo no m'ho imaginava tan així. I jo no sabia que era l'aire lliure, però... Ens falta la gent, no? Home, però encara queda una hora i pico. Comença a les 10, I no fa fred, Pensava que faria més no, fred. Zero fred. No, perquè, tia, aquí al sud, com a experiència de que vinc a Tortosa molt, sé que aquí al sud sempre fa una calor, en plan, però una calor que no està escrita. Estic amb en Pau en un bar random que hem trobat per sopar, que jo tinc el meu bocadillo de tortilla, que totes habéis visto com de bé m'ha sortit, i no me'l podré menjar perquè volia sopar amb en Pau aquí. L'Albert està quasi suplicant-me i plorant que demani per emportar. Però perquè vull estar tranquil i després no vull córrer. Com que sóc una puta ànsia, he abandonat en Pau al restaurant aquest al bar que hem estat i estic anant corrents jo, perfecte de presència, però perquè queda mitja hora per començar i no vull que se pensin que sóc una puta irresponsable, saps? Nenes, no us he gravat el bocata perquè me lo he metido por el culo literal en un minut. I ara m'ha entrat pixera i en un minut he de ser allà. En Marc Andreu surt el primer dia del vlog, literalment, al minut 1:30, dient a mi no em gravis! I s'ha robat tot el show. I no havia de venir avui al desconcert. Para, no, para. Al meu canal partida es diu Marc Andreu. Marc Andreu i entre cometes, de tant en tant, l'Alberto Adel. Adéu, Marc Andreu. Bona nit, fins demà. De veritat estic tan content de treballar a la ràdio. M'he cardat 2 hores de cotxe, he fet el programa en directe amb l'Albert Mirall, està xerrant, i he pensat, és que és tan maco això. I ara he tornat amb més gent que he conegut gràcies a la ràdio, o sigui, crec que és mi puto place, la ràdio, i estic molt content. Demà he quedat per anar al gimnàs amb la Carla pel matí, el triatlón me tiene esclavizada. Però estic content perquè ho estic fent bé, crec, o sigui, ho estic fent com chill. Llavors això és el més important, no obsessionar-me. Bona nit i demà s'acaba aquest weekly vlog. Bon dia! Diumenge, últim dia del weekly vlog. I sabeu qui apareixerà, no? En Marc Andreu Mònia! Ens hem vist cada puto dia de la setmana. 7 de 7 i crec que arribarem a fer 11 de 11. Hòstia, Marc Andreu, no puc més. No t'aguanto ja. I per què parlem tant? Com que parlem tant? No sé, sempre tenim alguna cosa a dir-nos. I ara ens anem a fer un crimen, un disbarat. És anar a fer una calçotada a Barcelona, a Montjuïc, i resulta que cap dels dos sabia on era exactament. I pensàvem que arribàvem com 15 minuts tard i resulta que hem d'agafar un bus d'1 hora. Hauríem de trucar als Mossos d'Esquadra. Jo estic tristíssim perquè us vaig dir ahir que volia anar a spinning i no he pogut anar-hi perquè m'he dormit. Tinc a la Lulu en malles, ready per anar-se'n a spinning. Pobreta. Saps que tinc fomo d'haver fet la mitja marató de Barcelona? Em pensava que la feies avui? Que jo no sé córrer tant. Jo corro 5 quilòmetres només. Com poses els braços quan corres? Enganxats al pit? Va, després correm. Després de la calçotada? Abans. Abans? Però si arribarem tard. Ah, per això. Per veure. Vale.
Aventura! I tot de putes guiris que venen a fer apropiació cultural i a quedar-se 10 calçots, perquè no n'hi ha més. Compten els calçots. Ells compten que hi hagi 10. 10 entre 2. 10 entre 2, o sigui, 5 calçots per cada un i hem hagut de pagar 5 euros més. Però és el cumple de la Clara, però ja ho saben, ja ho saben. Clar que ho saben, mis niñas del YouTube. La Clara surt i el dilluns vam dir que era el seu cumple. I avui pues ho celebrem. Baby, la vida és un ciclo, com va dir Bad Bunny, perquè comença dilluns siguent el seu cumple, acabem celebrant-lo. I dimecres el mío. Aquest és una mica més consistent. Calçot de Barceloca. Res havia sigut tan complicat com fer una calçota de mig de Montjuïc. És el que no imaginava mai a la vida. Toma! És que estem en un barranco! Estic fent un videoclip. 5 minutos. Pastís! Pastís! És el millor moment del cumple. Em trec millor les ulleres? Vull fer-vos una pregunta a l'audiència d'Alberto Gadel. Us agrada aquest micropiercing? I el següent a Malta. Els nòvios acomiaden el vídeo aquí. Com que els nòvios? Tu i jo? Tu i jo. Bona setmana, a tope, i ens veiem al pròxim vídeo de YouTube. Comenteu un cor vermell si heu arribat fins aquí. Només un cor vermell? Sí. Perfecte.